Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per ser avui aquí. Ha passat ja un any i mig, més de 600 dies des que va començar aquesta ofensiva sense precedents a la franja de Gaza. Fins ara sumen més de 50.000 morts i una situació del tot insostenible, destrucció i escassetat de recursos que hem pogut veure molt accentuadament durant les darreres setmanes. La situació a Cisjordània també s'ha complicat, amb desenes d'incursions militars a diferents llocs, especialment a la zona de Jenin, i un increment de la repressió també sense precedents. Aquesta setmana hem pogut veure alguns petits moviments molt tímids, sobretot quan parlem de genocidi a Gaza, de països com el Regne Unit, que ha suspès la negociació d'un tractat de comerç amb Israel, també la de 17 països de la Unió Europea que han demanat revisar aquest acord d'associació amb Israel. A Catalunya el govern ha tancat l'oficina d'acció a Tel Aviv i el Congrés dels Diputats ha acceptat a tràmit la proposició de llei per l'embargament d'armes a Israel. Però més enllà del que facin els estats, durant tots aquests mesos, la societat civil s'ha mobilitzat en incomptables ocasions per denunciar el genocidi a Gaza. De tot això en parlarem ara aquí, en aquesta taula, titulada «Què fem davant del genocidi a Palestina?». Començarem explicant quina és la feina que fan les persones que avui ens acompanyen i que representen diferents entitats que treballen per denunciar la situació a Palestina. La Maritza, de COP57, en representació d'en Palestina COP, l'Arnau, de Boicot ICL, la Mireia, de Prou Complicitat amb Israel, i l'Alice, de la campanya de fi al comerç d'armes amb Israel. Moltes gràcies per ser-hi. Comencem amb la Mireia. Mireia, des de la coalició Prou Complicitat amb Israel ja fa més d'una dècada que treballeu conjuntament una gran diversitat d'entitats de solidaritat amb Palestina. Explica'ns una mica quines són les vostres línies d'acció, què us uneix. Doncs volia explicar una mica la campanya BDS. Aquesta és una crida internacional de la societat civil palestina a l'any 2005, és a dir, enguany fa 10 anys, amb palestines també de la Palestina històrica i de la Palestina de la diàspora. És una campanya articulada en un sentit absolutament estratègic que té com a objectiu aïllar Israel i el compliment de sancions internacionals. Tot això per reforçar el compliment de 3 demandes de mínims basades en el dret internacional, com són el desmantellament de l'apartheid, el desmantellament de l'ocupació i el dret al retorn de les palestines a les seves cases. No hem de veure el BDS com un fi en si mateix, sinó com una eina de treball que ens proposen les palestines, presentada per desemmascarar el sionisme i desarticular les complicitats del projecte colonial israelià als nostres territoris, a Europa, etc. Per tant, es busca crear una massa crítica que pugui pressionar i incidir de manera social i institucional per, com ja hem dit, aïllar l'estat d'Israel. El boicot és una eina històrica dels moviments de descolonització als Estats Units, a la lluita dels drets civils, les marxes d'assalt de Gandhi a l'Índia, els boicots a la França colonial dels algerians, a la Sud-àfrica de l'apartheid. Per tant, les palestines hereves de totes aquestes lluites i de les seves pròpies lluites durant les intifades, exercint boicot també als productes israelians, obren una porta i ens fan aquesta proposta per un camí cap a la descolonització de Palestina. Des de Prou Complicitats i abans també des de BDS Catalunya portem 20 anys desplegant aquesta campanya aquí a Catalunya i durant aquests 20 anys ara podem dir que el BDS és l'eina principal del moviment de solidaritat amb Palestina a Catalunya i també a nivell de l'estat espanyol en el marc de la RESCOP. En aquests 20 anys de BDS hem organitzat campanyes de boicot econòmic, de boicot econòmic i comercial, de boicot esportiu, cultural, institucional i polític i per això hem treballat per tot això i seguim. Molt bé, gràcies Mireia.
Alice, ara al teu torn. L'Alice de la campanya per la fi del comerç d'armes amb Israel. Et tenim aquí després d'una setmana en la qual han passat moltes coses. Una és l'aprovació a tràmit d'aquesta proposició de llei al Congrés dels Diputats per l'embargament d'armes amb Israel. Vosaltres porteu temps treballant amb això. Quin ha estat el vostre paper? Què espereu a partir d'ara? Sí, gràcies. Abans de parlar del nostre paper, crec que és imprescindible dedicar un minut a explicar la importància de què significa un embargament d'armes a Israel. Recordem que aquesta és una demanda històrica del poble palestí, que és posar fi a les relacions militars amb l'estat d'Israel, que l'estat d'Israel s'ha consagrat com un estat que es lucra de tastar eines militars sobre el poble palestí, que les ven com a tested in combat. Això vol dir que la prova bombes, granades, pistoles sobre el poble palestí i ho ven com si fos un segell de qualitat a països arreu del món que compren a Israel com si això fos un segell distintiu. Llavors, tot aquest genocidi esgarrifós és extremadament car per l'estat d'Israel per tal de dur-lo a terme. Llavors, a Israel li interessa moltíssim exportar, importar, perquè necessita aquest tipus de finançament. Per això, quan estem dient que l'estat espanyol és totalment còmplice quan compra armes a l'estat d'Israel, és perquè està pagant diners a un estat genocida i així està finançant aquest genocidi contra el poble palestí. Llavors, com a resposta a aquesta crida de fa dècades del poble palestí a un embargament total d'armes a Israel, a l'octubre de 2023, davant d'aquesta intensificació del genocidi contra el poble palestí, la RESCOP, que la RESCOP és la xarxa solidària contra l'ocupació de Palestina, que és com ens organitzem a nivell estatal i de la qual la CPCI, la coalició pro-comunicitat amb Israel, en formem part, llancem aquesta campanya de fi al comerç d'armes amb Israel, a la qual a dia d'avui ja hi ha 600 organitzacions a nivell estatal que en formen part, on hi trobem organitzacions antiracistes, organitzacions anticolonialistes, organitzacions ecologistes, organitzacions feministes, sindicats, tot tipus d'organitzacions que demostren l'ampli teixit associatiu i com la majoria de la societat civil de l'estat espanyol demana aquest fi al comerç d'armes amb Israel. I des de llavors portem 19 mesos exigint a l'estat espanyol i fent la feina que l'estat espanyol no està fent. Crec que és important recordar que demà, o bé, avui potser és una mica tard, però demà Pedro Sánchez podria decretar un embargament d'armes a Israel. Això és una decisió política que no s'està prenent per falta de voluntat política. Llavors, donat que això no s'està fent, portem 19 mesos omplint els carrers, organitzant-nos, sortint a vegades en mesos a 100 ciutats alhora amb aquestes mateixes demandes, fi al comerç d'armes amb Israel i fi a les relacions amb Israel. Hem portat el govern a judici. Hem estat... No em surt la paraula en català, perdó. No, raising awareness, no em surt en català. Bueno, anant als mitjans cada cop que sabíem que venia un vaixell amb armes a Israel passant per ports de l'estat espanyol. Hem estat també sensibilitzant cada vegada que ens hem assabentat d'un nou contracte armamentístic entre l'estat espanyol i Israel. I una de les altres moltes coses que vam fer és el juliol de l'any passat enregistrar aquesta proposta de llei amb el suport de 5 partits polítics que, si s'aprovés aquesta llei, el que faria és decretar automàticament un embargament d'armes a aquells països que estan sent investigats per crims contra la humanitat, com el genocidi, que és el cas d'Israel. Aquesta llei durant 10 mesos ha estat en un calaix, tot i que hem estat pressionant per tal que s'acceptés a tràmit, i és una bona notícia que aquesta llei s'acceptés a tràmit el dimarts passat i una mostra de força, però això va tard. Com diem, això és una decisió que el govern de l'estat espanyol podria prendre demà. Sabem que tot aquest tràmit parlamentari tardarà mesos, ara ve època d'esmenes que la societat civil haurem d'anar empenyant, i el que estem dient és que això no respon a la situació d'urgència que hi ha ara mateix a Palestina. Per tant, tot i que és una bona notícia, és gràcies a la pressió que hem estat duent a terme a la societat civil sense parar, i la seguirem duent a terme fins que hi hagi un embargament d'armes, però és insuficient i va tard. Vale, gràcies, Alice. I felicitats, perquè encara que sigui una victòria que moderes, que la rebaixes i entenc l'exigència, sí que s'ha fet un pas endavant. El Boicot Israel és una campanya a nivell global, però que té les seves organitzacions més a nivell local. Una d'elles és Boicot ICL, que l'Arnau el tenim aquí per parlar-nos d'aquesta campanya.
És boicot a l'empresa israeliana ICL, que és la de les mines de Súria i Sallent, i denuncieu els vincles d'aquesta empresa amb el sector militar israelià. Ens ho pots explicar una miqueta? Sí, ICL, per qui no la conegui, és l'acrònim d'Israel Chemicals Limited, és una gran multinacional de matriu israeliana que a mitjans dels anys 90 va arribar als Països Catalans comprant el dret d'explotació de les mines de potassa de Sallent i de Súria. Des d'aleshores ha anat ampliant els seus negocis tant als Països Catalans com a l'Estat d'Israel, comprant distribuïdores de fertilitzants i altres elements agrícoles, i ara està planificant una fàbrica de bateries elèctriques a Sallent, del qual ja ha rebut desenes de milions d'euros de fons públics de subvenció. Aquesta multinacional, a través del seu tipus de mineria i de gestió dels residus, ha estat condemnada diverses vegades per contaminar, per salinitzar el riu Llobregat, i col·lectius ecologistes han fet campanyes de denúncia des de fa molts anys. Aleshores, des de la part dels col·lectius de solidaritat amb Palestina i adherint-nos a la crida de la campanya de boicot, desinversions i sancions que ha explicat la Mireia fa un moment, doncs hem unit les lluites ecologista i de defensa de Palestina i pel boicot a Israel, assenyalant aquesta empresa com a responsable directe de l'ocupació militar que està patint el poble palestí per part d'Israel. En concret, l'empresa ICL, a part de ser una empresa de matriu israeliana que gran part dels seus beneficis van a la maquinària de l'estat israelià, de fet no es pot separar exèrcit del propi estat israelià, però a part d'això, aquesta empresa també té vincles molt més concrets amb el que és la maquinària bèl·lica de l'estat israelià. Per una banda, a nivell de producció, la matriu d'Estats Units d'ICL comercialitza fòsfor blanc destinat a municions amb l'exèrcit dels Estats Units. Això vol dir que les anomenades bombes de fòsfor blanc, que per qui no n'hagi sentit a parlar mai, són uns projectils que desprenen aquest fòsfor, que és un element que genera una temperatura molt alta i que, si entra en contacte amb la pell de les persones, provoca cremades irreversibles que arriben fins al moll de l'os. Diferents grups de defensa dels drets humans i periodistes han denunciat l'ús de bombes de fòsfor blanc, sobretot sobre la població de la Franja de Gaza, però també sobre la població de diferents localitats del Líban que han estat bombardejades per l'exèrcit israelià. I a través de l'anàlisi dels casquets d'aquestes bombes han demostrat que provenen dels mateixos arsenals de l'exèrcit dels Estats Units on ICL els comercialitza aquest fòsfor blanc. Això per una banda. Per altra banda, també trobem que, com a gran multinacional, entra en l'element del que s'anomena la responsabilitat social corporativa, és a dir, de financiar obres de caritat, diguéssim, entre moltes cometes, i per ells l'exèrcit israelià és un element que necessita d'aquesta caritat. I, per tant, desenvolupa des de fa anys projectes amb noms com Apadrina un soldat, que aquí ens podrien realitzar xocants, però que allà ho venen com la gran obra que fan a l'estat d'Israel. I aquests projectes es dediquen a dedicar diners a associacions benefactores perquè els soldats, després d'estar diferents mesos en zones de combat massacrant palestins o simplement custodiant l'ocupació militar arreu de Palestina, agafen estrès i necessiten que se'ls paguin algunes vacances, alguns llocs on desestressar-se, i per tant això ho financia ICL. Per si això fos poc, també participa en altres projectes de caire similar. Participa en un projecte que es diu Big Brother for Lonely Soldiers, que es dedica també a dedicar diners al que ells anomenen els soldats solitaris, que són els soldats que no tenen família. No es tracta de soldats orfes israelians, sinó que es tracta de persones provinents de diferents estats de tot el món que decideixen anar a fer el servei militar
a l'Estat d'Israel i que, per tant, participen de les incursions militars de l'Estat d'Israel. Aquestes persones que no tenen cohesió social a l'Estat d'Israel necessiten algú que les acompanyi en aquest procés. ICL financia aquest acompanyament. Per si fos poc, també patrocina un programa que es diu Una dutxa calenta per a cada soldat. Després de l'inici d'aquest últim genocidi que s'està cometent des del 7 d'octubre del 23, ICL va iniciar una campanya perquè els soldats israelians que estaven a dins de la Franja de Gaza, quan tornessin en el seu campament base en el mateix front, poguessin gaudir d'una dutxa d'aigua calenta. I han ideat uns dipòsits mòbils amb plaques solars que escalfen l'aigua i a la seva web i Facebook de la comunitat ICL ho posen com a exemple de la seva contribució a l'Estat d'Israel. Ja per acabar, també ara fa uns pocs mesos van anunciar que patrocinaven un seguit de beques per a estudis sobre seguretat, ciberseguretat, adreçat a soldats que hagin participat del que ells anomenen l'operació en la Franja de Gaza. Per tant, soldats que han anat a participar en la Franja de Gaza són premiats amb beques finançades per ICL. I per tant, degut a tots aquests vincles i alguns més en aprofitar els recursos d'una zona ocupada, participar també en l'economia de les colònies a Cisjordània, contaminar aqüífers palestins i d'altres elements, crèiem que dins de la campanya de boicot a Israel aquest era un element de molt de pes i a més perquè aquí a casa nostra genera molta factura, centenars de milions d'euros i per tant estem ajudant a nivell econòmic a mantenir això. I per tant el que demanem és el boicot, l'aïllament d'aquesta empresa per fer pressió també de cara a l'Estat d'Israel. Moltes gràcies, Arnau, per aquesta explicació tan detallada. I per acabar aquesta primera ronda de presentacions, abans de passar a preguntes més concretes, tenim la Maritza, de Palestina COP, que és una iniciativa que sorgeix arran d'aquesta darrera ofensiva a Gaza. Explica'ns una mica per què decidiu impulsar-ho i què feu. Doncs nosaltres formem part d'aquest entramat que anomenem Economia Social i Solidària i evitàvem tot el que va passar després de l'inici d'aquest genocidi amb certa incomoditat al veure que l'economia social i solidària és veritat que moltes entitats i sobretot cooperatives signaven els manifestos, ens trobàvem en les manifestacions, però que no hi havia una iniciativa com pròpia de l'economia social amb un posicionament clar o potser els posicionaments que hi havia no ens representaven algunes de nosaltres. Aleshores vam esperar un parell de mesos a veure si alguna de les entitats de segon o tercer nivell feia alguna cosa i com que no va passar en aquell moment, doncs es van començar a trucar algunes cooperatives i vam dir, escolta, hem de fer alguna cosa perquè això no pot ser. No pot ser perquè l'economia social i solidària s'autodefineix ella mateixa com un paradigma de transformació social que posa en el centre a les persones i que vol transformar aquest sistema capitalista heteropatriarcal i davant del que estava passant no semblava prou els posicionaments que hi havia. Aleshores ens vam juntar algunes cooperatives, vam fer com unes primeres reunions i vam decidir fer com una crida a cooperatives que sabíem que teníem un lligam amb Palestina o que hi havia hagut alguna declaració com molt contundent davant del que estava passant i ens vam ajuntar. Aleshores, ens vam ajuntar, som un grup motor, l'anomenem, som Col·lectiu Ronda, Sostre Cívic, COP57, CULT, Cooperativa La Fàbrica, Som Energia, La Olivera i La Sembra. Aleshores, el primer que vam fer va ser un manifest amb un posicionament conjunt que ens pogués representar. Aquest manifest l'hem anomenat ampalestina.cop i si poseu ampalestina.cop en el Google sortirà. Doncs aquest manifest el vam fer amb la intenció de que més entitats de l'economia social i solidària es poguessin sumar i tenir com un manifest propi d'aquest grup cooperatiu, aquest grup motor. I per la nostra sorpresa vam tenir una bona acollida, de fet, més o menys més de 100 entitats de l'economia social i solidària catalana i algunes també de País Valencià van signar aquest manifest
I aquest manifest no era no només el nostre posicionament polític, sinó que també vam voler fer un compromís, comprometre'ns a alguna cosa per una mica passar del discurs a la pràctica. Aleshores, ens vam comprometre a unes quantes coses, però principalment a continuar donant suport a totes les lluites de solidaritat davant de les lluites amb el poble palestí. També ens vam comprometre a conformar un fons de solidaritat, apel·lant a que moltes cooperatives del seu fons de promoció i educació podien fer una aportació a aquest fons i col·lectivament vam decidir facilitar aquest fons a lluites que consideràvem importants. Tot això és simbòlic, però el simbòlic és polític. Aleshores, aquest fons, finalment moltes cooperatives es van sumar i vam dedicar la tercera part a la campanya de Fidecomerç d'Armes. La segona part la vam dedicar a la Unió de Cooperatives a Palestina, perquè a Palestina també hi havia o hi ha una economia popular i una economia social i solidària en resistència, i perquè ens interessava molt saber en aquell moment com estava afectant a Gaza i a Cisjordània tot el que estava passant. I després a la Unió de Comitès de Dones en Palestina, que totes les que hem estat a Palestina sabem que és aquest moviment de dones popular que sosté la vida en el marc d'aquesta resistència. Aleshores, aquest fons s'ha anat a donar suport a aquestes tres iniciatives, tot i que, repeteixo, és algo molt simbòlic. I a partir d'això també ens vam comprometre a revisar quin és el rol o quin paper tenim com a economia social i solidària davant de garantir que les entitats d'economia social no col·laborem de cap manera amb les inversions o amb relacions comercials amb l'estat d'Israel. Aleshores, per això hem estat treballant durant 8 mesos, ens reunim un cop al mes i estem intentant portar endavant un procés de revisió de proveïdors i de compres i de com portar la reflexió en relació al boicot cap a les nostres pròpies cooperatives, entenent que som cooperatives des de Sostre Cívic, que està signant contractes per fer edificis, com a Som Energia, que té altres particularitats, o jo què sé, el món editorial, és a dir, som cooperatives molt diverses, però entenem que és necessari fer una reflexió conjunta i portar aquesta reflexió cap al conjunt de l'economia social i solidària, tant de bo estatal, perquè entenem que com a economia social i solidària sí que tenim un paper i encara que sigui petit, nos tenemos que mojar. I el que estem fent potser ho explico en la segona pregunta per no ocupar més el temps. Molt bé. Gràcies, Maritza. Ara ja sabem quina feina fan cadascuna de les entitats. M'atreviria a dir que el boicot és com l'element comú entre totes elles. Després entrarem en preguntes sobre què fer a partir d'ara per aturar el genocidi, reflexionar una mica sobre les mobilitzacions, el propi boicot o fins i tot què poden fer els estats. Però després d'aquesta setmana que hem vist alguns titulars o diversos titulars quan parlaven de les accions aquestes que comentava a l'inici des del Regne Unit, la Unió Europea, l'Estat espanyol i Catalunya, i no sé si ens deixem alguna cosa que no ens ha arribat, quan llegies la premsa tenies la sensació que potser alguna cosa estava començant a tombar, i m'arribava a mi personalment una mica d'esperança. I m'agradaria parlar amb vosaltres perquè ens ajudéssiu a interpretar una mica tot això, fins a quin punt podem ser una mica més optimistes de que hi haurà alguna acció més contundent del que hem vist fins ara. No sé si ens podeu ajudar una mica a situar-nos després d'aquesta setmana amb molts titulars en aquesta direcció. Us animeu? Si voleu. A veure, amb la situació que està havent-hi actualment de genocidi continuat sobre Palestina és molt difícil ser optimista. La veritat que no tenim lloc per l'optimisme. Estem destrossades i realment ens costa celebrar això, ens ho diem, hem de celebrar, és un pas endavant, ens ho hem de creure, ens ho diem, però realment tenim de tot menys ganes de celebrar res. És veritat que és un punt d'inflexió, és veritat que l'escenari és molt diferent al de fa unes setmanes, un escenari decrèpit, de silenci absolut, impunitat absoluta. És cert que hi ha un canvi, però hem de seguir mobilitzades, no creiem en els nostres polítics, ens han mentit a la cara en nombrables ocasions, han sostingut i segueixen sostenint l'apartheid i el colonialisme israelià
durant 77 anys i és molt probable que ho vulguin seguir sostenint. No sabem si realment hi ha intencions de deixar caure a Israel, no? Realment estan disposats a deixar caure la situació, la colonització, l'apartheid. No confiem i, per tant, creiem que ha sigut un canvi important que no havíem vist mai. És veritat que és històric, però no ens queda una altra que seguir lluitant i seguir mobilitzant-nos i seguir apretant per realment acabar amb el genocidi i amb el sistema colonial israelià. Arnau? Sí, jo per afegir també comparteixo totalment aquesta visió i per la part una mica més optimista, dins de que coneixem això, jo crec que almenys el paper de les que estem picant pedra i denunciant des de la base per intentar tombar aquest règim és intentar aprofitar una mica l'efecte dominó. És a dir, moltes vegades els sectors que ja estem conscienciats amb el tema, sumar-nos a les campanyes de denúncia o a les campanyes en concret de boicot a Israel és més o menys senzill. Hi ha per això tot un sector que està en contra del genocidi que hi està havent a Palestina, però que o no s'atreveix a fer un pas de boicotejar l'estat d'Israel amb tot el que implica o no n'acaba d'estar convençut, ja sigui per si és efectiu o no, per si realment és útil o no. Aleshores, jo crec que, i malauradament, quan hi ha ensos a nivell estatal o organismes que s'han dotat de certa legitimació social que com a mínim es plantegen o fan passos que podrien anar en direcció a generar, a trencar certs convenis comercials, vull dir, encara que no ho acabin fent del tot, el simple fet de que estiguin predisposats jo crec que ens pot ajudar a acabar de convèncer a altres sectors més o menys indecisos que si veuen que això s'està movent és perquè no és una qüestió de grups molt radicalitzats, sinó que és una cosa més acceptable socialment. I almenys, i des de la nostra part, amb el fet del boicot a ICL, això nosaltres ara ho podem tenir una mica clar, però ells ho tenen claríssim. És a dir, l'informe d'ICL de l'any 2022, abans que hi hagués aquesta fase més bèstia del genocidi, en el seu informe dedicat als inversors estrangers ja hi tenien un punt que parlaven que el fet que ells són una empresa israeliana poden estar subjectes a elements de boicot a nivell internacional. Per tant, ells ho saben que aquesta eina és útil i que si s'expandeix els hi pot fer molt mal. Llavors jo, tot i compartint aquestes alertes i desconfiances, jo crec que és important que quan es donen aquests fets apretem encara més per acabar de convèncer més gent. No sé, Alicia, volies? Sí, jo només per sumar-me totalment d'acord amb el que deien les companyes, potser primer per agafar el tema de les mentides i parlar des de la campanya de fi al comerç d'armes amb Israel sobre aquest tema, com deia la Mireia, a l'estat espanyol ens trobem en una situació on a nivell internacional la situació és tan terrible, veiem feixistes governant, l'extrema dreta per tot arreu, llavors a nivell internacional l'estat espanyol és vist com un lloc molt progressista i en tema Palestina es veu a Pedro Sánchez com un heroi. I això és molt difícil per nosaltres perquè no només hem de lluitar contra la complicitat existent, que és prou difícil, sinó contra les mentides, quan ens trobem en un estat espanyol que tota l'estona vol donar la sensació que ja estan trencant relacions militars amb Israel. I de fet tenim un llistat d'Excel de totes les mentides de representants del govern que han dit que ja no hi ha compra-venta d'armes amb Israel i llavors tenim totes les dades del centre de l'AS que fan informes meravellosos, tots fets amb dades públiques que demostren com tot això és fals. Llavors, molt important que tot el que no creure'ns cegament, tot el que diuen els polítics, perquè sabem perfectament que poden mentir reiteradament. Però això ho lligo amb que, tot i que és molt difícil anar celebrant aquests passos perquè tot el que arriba és molt tard i és insuficient i no correspon a la urgència del que està passant a Palestina, sí que crec que ens envia un missatge
que l'hem d'agafar i l'hem d'apretar més, que és que el que fem funciona. Jo crec que en aquest moment, en aquest món tan violent, tan colonialista, tan racista, l'extrema dreta ens vol fer sentir que fem el que fem és igual, perquè igualment no hi ha res a fer. Doncs no, la pressió que estem exercint totes des dels nostres llocs té un efecte, molts cops és molt difícil veure a nivell tangible com funciona, però la pressió que estem exercint funciona, però per això l'hem d'augmentar molt més, perquè el que estem aconseguint no correspon, no dona la resposta d'urgència al que està passant a Palestina. I crec que el que hem de fer com a societat civil és augmentar el cos polític. Què vol dir avui en dia seguir recolzant Israel i que això tingui conseqüències. I com deia l'Arnau, estic molt d'acord d'aquest efecte dominó, que a mi no em puc callar de dir que demostra la covardia, perquè és com si tu anaves a... És com ara és més fàcil sumar-me al carro, com van cayendo, pues feu ja, trenqueu relacions ja. Però bé, anem a aprofitar això, anem a aprofitar aquesta empenta, anem a assegurar-nos que aquests vincles es trenquen de veritat i vull acabar amb una frase. Vaig estar a una xerrada la setmana passada i em sap molt greu perquè no recordo el nom, però van citar un autor egipcio-palestí que va dir algun dia tothom haurà estat en contra del genocidi contra el poble palestí, perquè ho veiem inclús amb Margaret Thatcher, la horrorosa britànica primera ministra, no em surt el seu nom, la que hi ha hagut ara fa poc, horrorosa. Dona, primera ministra, no em surt el seu nom. Britànica. De poc, ho sé tu. Britànica. De Gran Bretanya. Liz Truss, gràcies. Doncs ella es va atrevir a anar a Sud-àfrica i dir que no, que Gran Bretanya no estava... que no s'havia oposat mai a l'apartheid a Sud-àfrica quan Margaret Thatcher va ser ferma defensora. Doncs sabem que en Palestina acabarà arribant aquest dia on tothom se sumarà al carro de que sempre estava d'acord amb els drets del poble palestí. Doncs és responsabilitat de la societat civil empènyer i augmentar aquest cos polític perquè realment arribem a aquest dia. Molt bé, gràcies. Us agraeixo molt que ens ajudeu a llegir aquesta setmana. I enllaço una mica amb el que deia l'Alice, del poder que tenim. Parlaves una mica d'això o que no ens facin creure que no podem fer res. I ara volia posar sobre la taula el tema de les mobilitzacions al carrer. Durant els primers mesos de guerra en vam veure moltes, també aquesta setmana hem vist algunes concentracions davant dels ajuntaments. Després d'aquest any i mig, no sé com ho valoreu, si segueix sent una eina com per aturar el genocidi o preferiu més treballar en altres línies i posar menys esforços en les mobilitzacions. Com ho veieu? No sé qui vol començar. Jo sé, vol. Vinga. Pots seguir l'ordre que és. La mobilització és profundament indispensable, o sigui, no hi ha lluita sense mobilització des del nostre punt de vista. Ara, cal organitzar campanyes estratègiques, cal pensar-nos, cal escoltar les palestines. Elles tenen molt estudiades les campanyes de boicot comercial, de boicot acadèmic, de boicot cultural. És a dir, per què no estem tots... Per què no s'està demanant que boicotegem McDonald's, Burger King, Nike, Reebok, tots alhora? I per què estan dient boicotegem Carrefour, que ja l'han tancat a Jordània, que les companyes del BDS han aconseguit que es tanqui Jordània? Per el mapeig global que estem veient de com es desplega les complicitats i els agents que col·laboren en aquestes complicitats pot ser un objectiu victoriós en el que sortim victorioses. Per tant, és important que ens organitzem, que ens coordinem, que ens escoltem, que busquem i que ens informem bé de les campanyes globals per poder-les portar a terme. Perquè quan hem tingut victòries ha sigut a través d'aquests mecanismes d'organització. La mobilització al carrer és potser el pas final que veu tothom, però darrere d'aquestes mobilitzacions hi ha una feina ingent d'anys de campanyes, d'anys de reunions, pancartes, manifestos, adhesions i més signatures i més... És tot això. La mobilització és l'última part que es veu i que intentes aconseguir que surti a la tele, però tot el que més és la resta de la vida a la que estàs sense parar. A veure, jo penso que si el poble palestí encara està resistint, malgrat tota la crueltat que estem veient televisada, nosaltres hem de resistir també i no podem parar. O sigui, no tenim opció de parar.
estic super d'acord amb el que diu la Mireia i també jo voldria dir que també tenim coses que aprendre de la memòria històrica. Per exemple, tot el moviment social en les lluites sempre ha anat per davant de les institucions. Aleshores hem de poder continuar anant nosaltres per endavant. Per exemple, tot el moviment social de sancions que es va fer a l'apartheid en el cas de Sud-àfrica va tenir molts impactes. I aquí m'agradaria parlar de tot el tema que ens interpel·la com a COP57, que és banca armada. En els anys 80 la ciutadania va aconseguir activar moltes herramientes ciutadanes de desinversió o sancions d'inversions. I en el marc de tot aquest moviment sorgeixen les finances ètiques. Nosaltres, com a COP57, que per qui no conegui és una entitat de finances ètiques que captem estalvi popular i financiem entitats de l'economia social, per exemple, en el 2023, en tot el moviment del no a la guerra a Iraq, vam tenir una llau de gent que treia els seus diners dels bancs i els van portar a entitats de finances ètiques, com per exemple a nosaltres, però hi ha moltes altres alternatives. I ara nosaltres, en aquest any i mig, no hem vist que passés res similar. És a dir, ara estem més informats que mai de com opera la banca armada i de com els bancs, amb els nostres diners, estan finançant el genocidi a Gaza, però també totes les guerres que s'estan donant ara mateix al sud global. Tenim accés a molta informació. Per exemple, l'Alice parlava del centre de l'AS. El centre de l'AS té un informe que es diu La banca armada y su corresponsabilidad con el genocidio a Gaza, que està super recent, per si no l'heu vist, jo us lo convido a que el veieu. I només per donar un dato, el Banco Santander y el BBVA son financiadores de las empresas de armas que exportan a Israel por un monto aproximado de 4.000 millones de dòlars. Ho estan fent amb el nostre diners. És a dir, tenim un poder ciutadà amb el que fem amb el nostre diners i si poguéssim tornar a entendre que els diners mou també una gran part, és com la columna dorsal de tota aquesta indústria de ciberseguretat i de guerra, i que no se'ns obliden que Israel no només participa en el genocidi a Gaza, sinó en tota la indústria de fronteres. És a dir, tota la ciberseguretat i la indústria de fronteres i aquestes noves tecnologies que es fan servir al servei d'aquest capitalisme racial i de fronteres també es fa amb els nostres diners. En aquest informe es menciona a 12 entitats financeres i nosaltres en COP57 veiem com en aquest moment les persones no estan traient els seus diners de Mordor per portar-lo a entitats de finances ètiques i ens preguntem per què. Per què no hem pogut fer aquest clic que sí que es va fer en els anys 60, 70 i 80 amb el no amb el meu nom i perquè en aquest moment això no està passant. I entenem que hem de continuar, com el que tu deies, intentant des dels llocs on podem cadascuna fer aquest boicot. I un dels principals boicots que podem fer és amb els nostres estalvis i amb els nostres diners. Si demà tota la gent que fa participacions actives de les manifestacions anés alhora a treure els diners de Mordor i dient en aquestes oficines bancàries jo trec aquells diners i tanco el meu compte perquè vosaltres esteu finançant el genocidi, altra cosa passaria. O sigui, tenim un gran poder i això no està passant. Aleshores, jo penso que sí que tenim molt recorregut a fer com el poder ciutadà que tenim i que no podem parar. Arnau? Sí, jo també crec que hi ha moltes formes de solidaritat històriques i cadascú pot exercir les que pot i si és de forma organitzada, evidentment, millor perquè el seu resultat es multiplica. Aleshores, el que coneixem com a mobilitzacions socials, que tenim més al cap participar en manifestacions o en concentracions, jo crec que d'una banda són importants perquè mostren el múscul social que tenen les diferents organitzacions de solidaritat en Palestina i que els responsables polítics o econòmics de la col·laboració amb l'Estat d'Israel, si veuen grans mobilitzacions, s'espanten més i si veuen que la gent no es mou, doncs continuen la seva complicitat. I jo crec que moltes vegades ens passa que, clar, evidentment, davant el drama en majúscules, sortir un dia al carrer
o participar d'una mobilització, encara que veguis que surti molta gent, pot ser bastant frustrant perquè acabes i el telenotícies o els mitjans d'informació que tens veus que el genocidi continua. Però bé, jo crec que tot i així és important, perquè si ens ho emportem més en el nostre terreny, en les mobilitzacions que han buscat perseguir objectius concrets, doncs, per exemple, en el nostre cas de la campanya Boicot ICL, les victòries que hem obtingut recentment estan molt vinculades a la mobilització social. És a dir, nosaltres, des de fa més d'un any, que denunciem a diferents entitats de Manresa que tenen vincles amb ICL que deixin de tenir aquests vincles. Evidentment, ens han fet poc cas, fins que fa uns mesos vam decidir que el Teatre Municipal de Manresa, el Cursal, no podia ser còmplice d'aquesta multinacional genocida. I vam començar a fer concentracions davant d'aquest teatre demanant que la gent que anava a veure les obres que sabés que aquell teatre estava sent finançat per una entitat criminal de guerra i que demanés a l'administració del teatre, i en aquest cas l'equip de govern de l'Ajuntament, que tallés aquest vincle. Al cap, a la primera concentració, ja ens van venir a demanar reunió. Al cap d'unes concentracions més, finalment ens van dir que per aquest any ja s'havien acabat tots els vincles amb la multinacional ICL. A partir d'aquesta notícia vam anunciar públicament que les properes mobilitzacions anirien dirigides a la Universitat de Manresa, que està vinculada a la Universitat de Vic, on prèviament ja havien fet xerrades i comunicacions públiques demanant que tallin aquestes accions. Doncs abans de la primera mobilització que ja estàvem començant a planificar, això ha sigut ara recentment, fa unes setmanes, ens van comunicar que aquest curs ja deixarien de tenir vincles amb ICL, que els hi patrocinava tot un laboratori dedicat a l'aprenentatge dels infants, dotant-les de tota una infraestructura per fer propaganda de la multinacional. Per tant, que a vegades ens sembla que no, però que sí que serveix que la gent ens mobilitzem i a part de fer campanya per xarxes i pel món virtual, que ens veguin que físicament hi ha molta gent que estem disposades a anar a passar una tarda a protestar davant d'un establiment o d'una institució, etc. Molt ràpid. Jo com li donaria la volta a la pregunta, com què vol dir no mobilitzar-se? No mobilitzar-se és acceptar l'estatus quo, que l'estatus quo és que Israel està cometent un genocidi contra el poble palestí amb el suport i la complicitat a nivell internacional. Llavors, si no hi estem d'acord, és el nostre deure mobilitzar-nos. I recullo el que diuen les companyes. Nosaltres portem mobilitzant-nos anys, ara en els últims mesos de manera setmanal, i clar que és difícil. Hi ha setmanes que som 10 persones, hi ha setmanes que som milers de persones, però quan ens expliquen la història, torno a agafar l'exemple de l'apartheid de Sud-àfrica, com ens expliquen la història sembla que un dia els estats van decidir deixar de ser còmplices. No, això és gràcies al rol de la societat civil empenyent, i hi ha vegades que són 5 persones, hi ha vegades que són centenars, hi ha vegades que són milers de persones, i poder posar en valor com és el rol de la societat civil qui empeny i fa que realment s'augmenti el cost polític al final per moure la història. I potser només explicar a nivell de l'estat espanyol, el 10 de maig, fa 2 setmanes vam fer una mobilització històrica on vam animar companyes de tots els territoris a anar a Madrid, que ens agradi o no és on es prenen les decisions i és on el govern de l'estat espanyol podria decidir demà decretar un embargament contra l'estat d'Israel, i érem 100.000 persones en una mobilització històrica, la més gran de l'estat espanyol en solidaritat amb Palestina. Llavors són totes aquestes coses, tota aquesta mobilització la que pot generar canvi, i és una manera de no normalitzar la barbàrie. I crec que ens hem de fer la pregunta al revés: què significa no mobilitzar-se? Què significa no canviar els teus diners si saps que els teus diners estan en un banc que saps que és còmplice amb el genocidi? Vol dir estar d'acord amb això. I com que m'atreveixo a dir que ningú d'aquesta sala està d'acord amb el genocidi contra el poble palestí, ha de ser una invitació a saber que si no estem sent còmplices. Molt bé, merci.
M'atreviria a dir, també sentint les vostres intervencions i només posant una mica a l'ull el que està passant, que potser l'estratègia que ha portat més èxit ha estat la del boicot, la del BDS, que si mirem 20 anys enrere s'han anat sumant petites i grans coses i hem vist aquí que tots esteu d'acord amb el boicot. Però m'agradaria que poguéssim anar una mica més cap a dins d'aquest boicot, no? En quin moment es troba ara, cap on hauria d'anar i en quins àmbits, no? Perquè parlem molt d'empreses, per exemple, parlem de tot el sector militar israelià, també a vegades es parla del boicot cultural i a les universitats. On posaríeu el focus a partir d'ara o quina és la vostra opinió? Vinga, Mireia. Em quedo tranquil·la, ja he fet tot el meu rotllo i em quedo relaxada. Jo aquí m'havia preparat una mica per parlar de les desinversions, de la B, la D i la S. Estem lluitant per les sancions, però parlar una mica també de la D, de les desinversions, que són fruit de segurament molts anys de lluita i molts boicots per arribar a que una empresa desinverteixi. Per exemple, el president de l'Institut Israelià d'Exportació el 2014 declarava que els BDS i el boicot estaven canviant el panorama comercial internacional d'Israel i que els obligaven a ser discrets en molts moments quan havien de fer aquests intercanvis comercials. El 2024, 130 economistes israelians enviaven una carta a Benjamin Netanyahu alertant de la probabilitat que l'economia israeliana entrés en una espiral de col·lapse. Sabem que més de 43.000 empreses han tancat i des del 7 d'octubre el Banc d'Israel explicava que la inversió estrangera s'havia desplomat un 67,8%. Hem assistit a múltiples desinversions des del 7 d'octubre. Ja n'havíem tingut abans, però hem vist com, per exemple, Intel desinvertia en una startup per un valor de 25.000 milions d'euros. Storebrand, que és un dels majors fons d'inversió noruecs, també desinvertia en una empresa israeliana directament vinculada a la tecnologia i al genocidi. L'empresa Yokohama, que és de motos, tancava una fàbrica de pneumàtics a Israel, també passat el 7 d'octubre. L'empresa 7-Eleven, que són de cadenes d'establiments de multicoses, que és una empresa americana, també la que es pot trobar, per exemple, a les botigues de les gasolineres, etc., ha tancat les 8 botigues que tenia a l'estat d'Israel. Grans empreses com BP i Sokar, que són empreses de gas fòssil, han retirat inversions i han anunciat que estan planificant retirar-les. Els mitjans israelians econòmics informen que el 49% de les empreses tecnològiques israelianes han estat informades de cancel·lacions d'inversions. Per tant, jo avui he decidit intentar parlar una mica d'aquest boicot econòmic, d'aquestes desinversions i que és una de les línies, com també comentava la companya, una de les línies de treball que pot fomentar l'aïllament d'Israel i aquest col·lapse de la seva economia per finalment acabar caient. Vaig jo per canviar l'ordre? Vale. Jo crec que són prous com per fer boicot a Israel des de tots els sectors i tots els àmbits, que és el que s'ha de fer. Però jo aquí parlaré avui de nivell militar, ja que és pel que se m'ha convidat. Crec que si parlem Palestina està en una situació d'extrema gravetat, d'extrema urgència, necessitem mesures urgents que responguin a la gravetat de la situació. Com deia, Israel necessita les exportacions, les importacions, el trànsit d'armes per poder mantenir, per poder sostenir l'horroritat d'aquest genocidi contra el poble palestí. Per entendre l'estat espanyol a nivell geogràfic està en un lloc molt estratègic, ja que tots els vaixells que venen dels Estats Units carregats d'armes per anar a Israel paren, per l'estret de Gibraltar, paren en ports de l'estat espanyol i els vaixells que paren des del 7 d'octubre per anar cap a Israel amb armes
són la norma i no l'excepció. Crec que és important dir que gràcies a la pressió popular hem aconseguit que en tot aquest temps ja han estat 4 vaixells que el govern de l'estat espanyol ha negat que poguessin parar en ports de l'estat espanyol i també ha estat gràcies a la pressió popular que hi ha hagut 2 vaixells que jo crec que van veure que no eren benvinguts i van recular. Però què està passant? Com que no hi ha un embargament d'armes a Israel, imagineu-vos, si estem parlant de que vaixells que venen dels Estats Units amb armes a Israel són a nivell setmanal, des de l'octubre de l'any passat, de quina quantitat de vaixells estem parlant. N'hem aconseguit parar 6, però no podem seguir anant vaixell a vaixell o contracte a contracte. Per això estem exigint un embargament d'armes. Crec que és important dir que perquè ens fem a la idea de quin nivell de negoci armamentístic estem parlant entre l'estat espanyol i Israel, és que des de l'octubre de 2023 l'estat espanyol ha comprat més de 1.000 milions d'euros en valors d'armes a Israel. 1.000 milions d'euros. També, gràcies a la pressió popular i a la feinada que hem estat fent des de la campanya i des dels carrers, s'ha aconseguit que, i lligant-ho amb el que deia la Mireia, de vigilar amb el que diu el govern, ja a l'octubre de l'any passat la ministra de Defensa havia dit que es cancel·laria un contracte de 5,5 milions d'euros a una empresa israeliana de bales. Va sortir fa unes setmanes a la llum que finalment aquest contracte no s'havia cancel·lat. Hi va haver tantíssima protesta i tantíssima indignació que finalment Pedro Sánchez va sortir dient que sí que es cancel·lava. Però què passa? D'aquest contracte que s'ha anunciat que es cancel·larà, haurem de seguir vigilants perquè realment es cancel·li, perquè ja ens ho van dir una vegada. Queden 9 altres contractes que han estat ja assignats a empreses israelianes que ja estan formalitzats però que queden que s'acabin de validar. Llavors, com deia, no podem seguir anant vaixell a vaixell, contracte a contracte, per això necessitem que es decreti un embargament d'armes integral a Israel. Sí, jo crec també, i per afegir, que a part d'aquest boicot econòmic que és per fer mal a la indústria de guerra israeliana i, evidentment, el boicot en armes perquè és evitar que puguin disposar d'aquests utensilis per seguir implementant el seu genocidi, jo crec que és important implementar, també com es deia abans, a tots els nivells, la campanya de boicot, també en l'àmbit cultural, en l'àmbit esportiu, en l'àmbit acadèmic, tant perquè aquests diferents sectors que a vegades ens poden semblar com que són neutrals o que no tenen a veure en el conflicte, en el cas d'Israel no és així, és a dir, les universitats israelianes tenen un vincle molt directe amb el que és la indústria de guerra israeliana i, per tant, aquesta maquinària de genocidi i d'extermini, i també els elements esportius o culturals, i ho hem vist aquestes darreres setmanes amb el Festival d'Eurovision, serveixen per sobretot que aquestes societats dites del món occidental normalitzem que Israel és un estat més i és un estat dels nostres. I aquí vull fer esment també en la importància d'ampliar el boicot i a plantejar no només que no estem d'acord en aquest genocidi concret d'aquesta ofensiva que ja està ben ara a la Franja de Gaza, sinó que ens oposem al model de règim d'apartheid, al model de sistema colonial basat en una ocupació militar, en un control social extrem del qual és Israel i que, per tant, hi estiguem en contra i això no ho vulguem normalitzar. Perquè no és casual que ara fa uns dies la feixista de Ripoll surti amb una bandera israeliana al Parlament de Catalunya. I estem veient com l'extrema dreta a nivell mundial ha passat dels anys del nazisme a donar les culpes de les problemàtiques socials a la població jueva, a part dels comunistes, anarquistes, republicans, etc. Actualment aquest racisme ha virat cap a aquesta doctrina del xoc de les civilitzacions i ara tot és culpa de les persones que identifiquem com les comunitats que venen del món musulmà o de l'àmbit de la zona del Magreb. I, per tant, s'han agafat a Israel com el model d'estat racial
que imposa una segregació segons la teva procedència, que és puntera en control social, en càmeres de videovigilància, en posar checkpoints, i per tant el que hem de fer nosaltres, no només per aturar aquest genocidi, que ara mateix és el més important, sinó per evitar que les nostres pròpies societats, que estan en un procés d'anar cap a l'extrema dreta molt preocupant, acabin assumint els valors d'aquest model d'estat, acabin assumint i comprant els productes de control social, de valles, de càmeres de videovigilància, de models de segregació, d'acusació a comunitats que per un origen concret i estigmatitzades a nivell social se li donin totes les culpes de les desigualtats i la conflictivitat que està generant el model capitalista, i per tant jo crec que és important atendre'ns a que s'ha de boicotejar aquest model d'estat, perquè si el model d'estat d'Israel triomfa i és el que naturalitzem i que nosaltres ens emmirallem amb com ha de ser aquest estat a nivell internacional, doncs cada cop li estarem donant més ales tant al feixisme que tenim a casa nostra, tant de l'estat espanyol com de dins els països catalans, com a nivell internacional. Vale. Jo també voldria aprofundir en el que tu has dit, però ho faré en l'última pregunta, vale? Perquè si no, no explico el que volia explicar ara. M'agradaria explicar el que estem fent en palestina.com, perquè està molt relacionat amb la pregunta que has fet, i és que nosaltres ens vam comprometre a fer com una revisió interna a l'interior de les cooperatives sobre com estaven fent les nostres compres, com estaven analitzant els proveïdors, i quan ens vam trobar a fer-lo vam trobar que tampoc tenia moltes eines de com fer aquesta feina, que a priori moltes de les cooperatives es poden declarar o no obertament en la campanya del BDS, però que cap a l'interior calia un exercici de revisió. Aleshores, estem fent un procés acompanyats per l'Observatori d'Empreses i Drets Humans de la Mediterrània per intentar generar un procés primer cap a nosaltres a l'interior de com podem fer aquest procés. És a dir, si tu ets una cooperativa i vols garantir que la teva cooperativa no està comprant res o negociant res amb cap proveïdor o amb cap inversió que tingui relació amb el genocidi, com ho has de fer, per on has de començar, com has de fer la revisió de proveïdors, quines són les clàusules que has de posar quan signes un contracte, m'invento, com amb una cooperativa, m'invento Som Energia, que té contractes de molta envergadura per tot el tema de les renovables. Doncs totes aquestes preguntes són les que nos estem fent i hem decidit fer tot això com en un procés obert i participatiu i estem elaborant una guia. I l'objectiu d'aquesta guia és poder publicar aquesta guia en codi obert perquè totes les cooperatives, esperem que sigui de tota l'economia social estatal, pugui fer servir aquest procés per intentar fer la reflexió cap endins, perquè creiem que tot i que les cooperatives o les entitats de l'economia social i solidària siguin superdiverses i no té res a veure cult com a COP57, però que sí que podem tenir un fil conductor de com fer aquest camí i com fer la revisió cap a les nostres entitats i com poder ser coherents i com poder garantir que l'economia social i solidària no està col·laborant en res amb el genocidi. En primera instància amb Palestina, però també amb tot aquest entramat de relacions i d'intercanvi comercial que estan expoliant també tot el sud global. Aleshores, estem fent aquesta guia tenim la intenció de que d'aquí a uns mesos, potser no sé si a final d'any o l'any vinent, sortirà i l'objectiu d'aquesta guia és també fer una invitació a altres sectors de l'economia social i solidària perquè puguin fer-se primer una reflexió i una autocrítica de com estan fent els seus processos interns, però en segona instància també és una interpel·lació a que ho fem conjuntes, perquè clar, si demà, aquí som 8 cooperatives, les que estem en palestina.com, i hem decidit boicotejar una marca, m'invento, hem decidit no comprar més ordenadors de Hewlett Packard. Doncs ho hem de publicar juntes i no és el mateix que 8 ho publiquem en les nostres xarxes socials que 100 cooperatives ens posem d'acord d'aquí a 3 mesos una mateixa data i publiquem que estem boicotejant aquesta marca o que hem deixat o que hem decidit fer el que sigui conjuntament
per intentar fer incidència política, perquè entenem que com a economia social i solidària també tenim uns altaveus, que tot i que no siguem un sector superimportant d'aquesta economia, però sí que som un sector que tenim entrada amb gent que a priori està més sensibilitzada i que pot estar més oberta a formar part d'aquest moviment que necessitem que sigui cada cop més gran. Aleshores, això és el que estem fent. Això ens ha portat a les cooperatives a fer una reflexió en primera persona cap endins de les cooperatives, i això ha estat molt interessant perquè és molt fàcil signar un comunicat i quedar-te ahí i el teu nom surt, però després fer un procés, a més en les cooperatives, com a mínim en COP57, tenim uns òrgans de participació estatals que són supercomplexos. Aleshores estàs portant la reflexió als teus òrgans polítics de com fer la teva pròpia revisió i de com això pot interpel·lar i pot ser una invitació a que l'economia social tingui altre posicionament polític, i la veritat és que estem molt contentes perquè com a mínim ens estem trobant un cop al mes, que ja és molt, i tenim moltes ganes. Això també està sent un procés formatiu perquè a priori sembla fàcil, però ens estem fent preguntes com i me tengo que revisar, no sé, los 100 proveedores, no sé, potser a partir de quin import, o quines converses haig de tenir jo amb els meus proveïdors perquè hi ha clàusules de privacitat. Doncs, hi ha moltes preguntes que ens estem fent i que potser quan la guia estigui publicada molta gent ja no haurà de fer el mateix camí, serà molt més fàcil i potser no tindran excusa moltes entitats de l'economia social i solidària per fer-se això una mica més propi. Hem parlat moltíssim de tot el que pot fer i fa la societat civil per denunciar tot el que està passant a Palestina, no només des de fa un any i mig, sinó des de l'inici de l'ocupació. I hem parlat més breument sobre què fan els estats i què fan les administracions. Llavors, aquí us volia demanar què més es pot fer, coses que segurament molt més senzilles que aprovar una llei al Congrés, petites accions que sumarien i molt en aquesta lluita. No sé si teniu coses a dir, coses que us agradaria que l'administració fes, o els estats, o l'administració local, o qui sigui, no? Començo. Jo crec que és imprescindible recordar com tots els estats estan fallant en el seu deure de prevenir el genocidi. Sé que podem ser molt crítiques sobre el dret internacional i sobre el rol que té, però ara mateix hi ha la Convenció de Prevenció del Genocidi que es va crear en un moment molt concret per intentar evitar que repetissin horrors del passat, i els estats signataris, com l'estat espanyol, estan obligats a que l'estat, i quan parlo de l'estat parlo de totes les administracions que conformen l'estat, estan obligades a prevenir el genocidi. I el que estem veient és que no només no estan prevenint el genocidi, sinó que activament hi estan contribuint. Crec que ja he parlat prou del rol de l'estat espanyol amb les relacions armamentístiques, però per aterrar-ho més, l'Ajuntament de Barcelona i Generalitat de Catalunya formen part del consorci de la Fira de Barcelona, també junt amb la Cambra de Comerç de Catalunya. I estem veient a la Fira de Barcelona com de forma sistemàtica, de forma rutinària, en els últims 19 mesos s'acullen a través de diferents fires empreses tecnològiques, empreses armamentístiques que s'estan lucrant del genocidi contra el poble palestí. Estem parlant d'empreses que s'estan enriquint de vendre armes que està utilitzant l'estat d'Israel per assassinar a persones palestines. I aquestes empreses estan venint a la nostra ciutat en un espai com és la Fira de Barcelona, governada per òrgans públics, on estan venint a exposar els seus productes i on hi ha altres persones que poden anar i interessar-se per aquest tipus de productes. I segurament l'exemple més greu és que algunes d'aquestes fires, com per exemple el Mobile World Congress, al febrer de l'any passat, l'Israel tenia un pavelló sencer on hi havia 46 empreses exposant i on va venir el ministre d'Economia israelià a exposar els seus productes. La societat civil ho hem deixat clar reiterades vegades, i és que els genocides no són benvinguts a les nostres ciutats. I l'Ajuntament de Barcelona i Generalitat de Catalunya podrien prendre una decisió demà per prohibir la presència d'aquest tipus d'empreses i de pavellons dedicats a Israel a la nostra ciutat. I crec que ja està programada a la següent exhibició, crec que és el novembre l'any que ve, on Israel està previst que tingui un pavelló, i exigirem, espero que no haguem d'arribar al moment on ens haguem de tornar a manifestar fora per dir que Israel no hauria de tenir cap tipus de cabuda i que la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona reaccionin ja per no donar cap tipus d'espai a aquest tipus d'esdeveniment i ni tan sols parlar-ne d'un pavelló sencer a un estat genocida.
Arnau? Sí, jo també en aquest sentit de què creiem que haurien de fer les administracions, hem de tenir present que estem demanant que no hi hagi complicitat en un genocidi. És a dir, és de mínims de baix de tot. I amb això ja costa que ens en sortim. Però si hem de pensar en realment què hauríem de fer, primer hauríem de pensar en realment qui pot evitar aquest genocidi, que és el poble palestí, que és la resistència del poble palestí en les seves múltiples formes i, per tant, el que haurien de fer les administracions de qualsevol estat si volen acabar amb aquest genocidi i amb aquesta ocupació militar hauria de ser, com han fet en altres conflictes que els hi ha anat bé per temes geopolítics o d'interès, de donar tot el recolzament possible a la gent que està lluitant per evitar aquest genocidi. El que passa és que si, per exemple, i en casos de la simple ajuda humanitària ja hi ha dificultat en fer entrar farina a dintre de la franja de Gaza, si ja hi ha dificultat en fer donatius econòmics per ajuda humanitària, quan hi ha tota la facilitat en fer transferències a empreses israelianes i a l'estat israelià, però tu per fer arribar uns pocs milers d'euros a una entitat que vol entrar medicaments o que vol entrar farina ja és gairebé impossible perquè les entitats financeres no ho volen fer per temes de legislació antiterrorista. No, clar, jo crec que si exposéssim clarament què haurien de fer les administracions per aturar aquest genocidi i per ajudar a la gent que està patint el genocidi i que lluita amb el que pot per aturar aquest genocidi, ens podrien acusar d'elements antiterroristes, perquè aquí la que protesta és una mica, a no ser que tu pots enviar armes a estats que massacrin, que cometin genocidis, però que siguin del bàndol correcte. Si t'equivoques de bàndol, llei antiterrorista. Llavors, clar, hem de ser conscients que ja que no podem demanar segons quin ajut, i que estic parlant de moltes formes d'ajut, inclús el d'entrar ajuda humanitària. Hem vist ara, amb un altre intent de la flotilla per intentar trencar aquest bloqueig, com a través de drons han atacat un vaixell en aigües de fora de la jurisdicció israeliana i no ha passat res. Llavors això, hem de ser conscients que aquestes demandes de l'embargament d'armes, del boicot, és de no col·laborar amb un genocidi, és de mínims, quan el que podríem estar exigint és que amb totes les forces que s'han dotat aquests estats i que les estan exercint en el nostre nom a molts llocs del planeta de moltes formes, es posessin de debò a confrontar i a evitar que l'exèrcit israelià fes el que està fent. Mireia, Maritza, no sé si... Fins aquí les preguntes que teníem preparades, però ens queden 15 minutets que voldríem dedicar a una reflexió final que no és molt optimista, però que ens vam reunir i vam creure que valia la pena per fer-nos aquesta pregunta, que és per què, malgrat tot el que hem explicat, tot el que s'està fent, tot el que hauria d'estar passant i que no està passant, no es para aquest atac a la franja de Gaza, que està sota bloqueig. Per què creieu que això no acaba passant? Quin és el relat d'Israel? Per què no es mobilitzen els estats? Per què no estem cada dia tots al carrer per aturar-ho? Què està passant? Doncs jo mateixa. En primer lloc, penso, com han explicat les companyes, la deshumanització del poble palestí
la mirada d'alteritat, com han comentat abans a les ponències anteriors a l'altre espai, i com ha dit la Laila, com deia Frantz Fanon, el considerar a persones que estan sota la línia de l'humà, sota la línia del dret a la vida, sota la línia de la dignitat, el dret a viure i el dret a no viure. I les palestines i molts altres, i els pobles colonitzats i racialitzats, des de l'Europa blanca i des dels països occidentals, se'ls veu com persones que no tenen dret a la mateixa vida, no tenen dret als mateixos drets, no tenen dret a tenir una vida que mereixi ser viscuda. I llavors, amb l'onada tan brutal d'islamofòbia que portem anys, que porten les persones musulmanes i nosaltres sent testimonis d'aquesta onada tan forta d'islamofòbia, totes les interseccions i totes les opressions, com diuen les companyes palestines, se sumen en això. Jo aquí també havia preparat un petit... algunes idees, de dir que, malgrat abans he dit, de contradir-me mateixa, malgrat abans he dit que no podem ser optimistes, sí que hi ha un punt en el que hem de poder seguir treballant perquè és que si no, no avançarem. I recordava, l'altre dia escoltava una frase d'Ilan Pappé, l'historiador israelià que és antisionista, que deia Palestina serà descolonitzada i no hi ha un altre camí. Però no sabrem ni quan ni com. Una cosa que tenim clara és que el monstre morirà matant. I és una mica el que ens estem trobant ara. Hi ha moltes veus que diuen que estem al principi del final de la colonització de Palestina. No ho estem dient 4 activistes tirades, sinó són molts les veus que cada cop més estan parlant d'això. A dia d'avui, que d'això no sé si ho hem parlat, però s'està investigant pel Tribunal Penal Internacional pel crim de genocidi. El Tribunal Penal Internacional emet una ordre de detenció de Benjamin Netanyahu i el seu exministre de Defensa. Aquestes persones no poden posar els peus als 120 països que han signat l'Estatut de Roma. Han estat als Estats Units i han estat a la Hongria del Viktor Orbán. Aquest és tot el periple que pot fer de moment. Per tant, són passos endavant. A dintre d'Israel, per començar a pensar en aquest esfondrament de l'estat sionista i colonial, recollia, mentre preparava aquesta trobada, que una revista israeliana que es diu Times of Israel, abans del 7 d'octubre, ja determinava que un terç de la població volia abandonar el país, que no estava contenta en viure en aquell país. L'any 2024 la emigració, és a dir, les persones que han deixat l'estat d'Israel i han marxat, ascendeix a 82.700 persones, que és un augment del 50% del 2023. L'estat israelià ha hagut de portar persones de Rússia i d'Ucrània per poder portar colons als territoris, als assentaments il·legals a dintre de Cisjordània i per poder ampliar, per exemple, en les empreses de construcció, perquè als palestins se'ls va prohibir l'entrada a partir del 7 d'octubre a dintre la Palestina del 48, el que coneixem com Israel, i faltaven mà d'obra. Llavors s'ha portat gent d'altres països, també de Sri Lanka, i així per poder donar sortida a aquesta falta de població. També hi ha grups de migració silenciosa que no s'estan comptant, però que sabem que estan marxant. Dirigents d'empreses que tenen capacitat econòmica, que tenen alta formació, estan marxant de l'estat d'Israel. Grups de metges, he llegit entrevistes de grups de metges que han sortit perquè tenien una manera de sortir, contactes d'altres països, per exemple d'Amèrica Llatina, i han sortit. També, per aportar més dades, l'estat d'Israel ha hagut de mobilitzar 360.000 reservistes per sostenir la massacre i l'operació militar de genocidi que està portant a terme des del 7 d'octubre. I això té un cost de 250 milions d'euros diaris. És a dir, el nivell d'endeutament de l'estat d'Israel és never ever, o sigui, mai abans havia estat així. I cada cop hi ha més persones dintre de l'exèrcit que s'estan negant a anar
que s'estan negant a participar de l'exèrcit. Per exemple, el Franz Venkat parlava que aquest mes de maig 100.000 reservistes s'han negat a participar a l'exèrcit, que també grups de reservistes de les forces de defensa han qüestionat l'operació i hi ha una carta que s'ha enviat a Benjamin Netanyahu amb 1.000 efectius de les forces aèries israelianes que han firmat una carta de protesta per la guerra i que no estan disposats a seguir participant. És a dir, malgrat tot el dolor, malgrat l'horror i l'infern que estem havent de veure, podem pensar, i hi ha especialistes que estan pensant que estem caminant cap al principi del final de l'estat d'Israel. Arnau, Maritza i Alice, tanques? Sí, jo en aquest sentit també recuperar les paraules d'un militant palestí d'esquerres que va fer a la dècada dels 60, que deia que els palestins tenien 3 enemics. Un, l'ocupació israeliana, 2, l'imperialisme dels Estats Units i 3, els règims dels estats àrabs, que ell els acusava de còmplices amb el que estava passant. Això a dia d'avui es continua mantenint, és a dir, l'ocupació israeliana és la més visible i la que passa sobre el terreny, però l'imperialisme dels Estats Units, on, malgrat les seves mutacions i possibles canvis d'aliances, però nosaltres, com a estat membre de la Unió Europea i de l'OTAN, hi som integrats, és un element molt important. Vull dir, no és casual que els 3 estats que més dotació econòmica d'ús militar han rebut per part dels Estats Units, exceptuant aquests anys a Ucraïna, són l'estat d'Israel en primera posició, Egipte, fronterer amb Palestina, en segona posició, i Jordània, fronterer amb Palestina, en tercera posició. No és casual que els atacs de la resistència palestina del 7 d'octubre del 23 van arribar en un moment on s'estaven acordant diferents acords per normalitzar les relacions entre l'estat d'Israel i diferents estats anomenats les petromonarquies àrabs. És a dir, tots aquests elements que tenen un pes molt important a dia d'avui en la societat, sobretot en les nostres, però en la política mundial, com és l'aliança euroatlàntica militar més els estats petroliers, impedeixin que hi hagi una resolució en la lluita del poble palestí, així com hi ha hagut altres casos d'altres pobles que han aconseguit en el seu moment descolonitzar-se o dur a terme altres processos d'alliberament. Aleshores, clar, això no ho hem de perdre de vista i malgrat que gràcies a que els pobles, a que la classe treballadora de diferents estats estan empenyent a que els seus estats deixin de col·laborar en tot aquest ens que li interessa mantenir l'estat d'Israel amb les seves condicions, doncs clar, no és cosa fàcil, i en aquest cas fins que no puguem tombar els nostres, diguéssim, governs i les seves maneres de fer política i els seus interessos, serà difícil que puguem ajudar a que les nostres societats realment ajudin a la causa palestina. Però bueno, el món canvia, les situacions canvien, venen monstres, però a la vegada també són possibilitats d'alliberament dels pobles, de pràctiques d'internacionalisme més directes, però bueno, el fet és que el cas, malauradament pels palestins, el que està passant a Palestina és un element d'interès internacional amb actors d'aquestes magnituds que hi estan intervenint. Jo només per aportar altra cosa a la reflexió i perquè entenc que aquesta ja és l'última pregunta, jo volia dir que tot el que està passant no s'entendria si no traiem tot el tema de la colonialitat i del fet colonial. Nosaltres des de l'antiracisme ja portem molts anys en aquesta lluita i expressant com fruit d'aquesta colonialitat i que tu feies relació a Frantz Fanon en relació a la zona del ser
i el no ser s'expressa en tot el sistema capitalista global. El capitalisme és un capitalisme racial i que també ho tenim a casa, i que jo també faig com una invitació a entendre tot això com tot un entramat i que realment jo ho crec perquè jo habito la lluita antiracista i portem molts anys interpel·lant els moviments socials i a les esquerres en Catalunya i en Espanya sobre aquest fet, que realment queda molt camí per fer, per poder incorporar com l'antiracisme com una pràctica política. És veritat que nosaltres hem vist com en aquests últims anys tota la criminalització sobre les persones que encarnen el que entendríem com el món àrab ha contribuït a tot el que està passant després amb el genocidi i com la islamofòbia és cada cop més present i amb descaro. Al principi ho veiem que eren fets una mica més aïllats, però ara ja tenim partits polítics d'extrema dreta que amb tot el descaro fan això de la seva campanya electoral. Aleshores, jo voldria que no ens oblidem que ara mateix hi ha gent en los CIEs esperant vuelos de deportació que cada cop tenen més periodicitat i tot això és finançat amb els nostres impostos, que aquest govern no ha pogut fer una regularització extraordinària per a més de 500.000 persones en situació administrativa irregular i que no oblidem, podria aquí nombrar molts exemples, però per exemple no oblidem Tarajal, per exemple, o sigui que tot aquest racisme estructural està aquí i sense anar més lluny, la setmana passada els cossos policials de València han donat una pallissa brutal a una família afrocolombiana i jo com a colombiana que soc vull saludar a tota aquesta família i solidaritzar-me amb això perquè això es mostra també d'aquest sistema racista, profundament racista i de la incapacitat que encara es veu que tenim per incorporar l'antiracisme com una pràctica política coherent i quotidiana. Perquè el que nosaltres veiem és que clar, que sí que s'incorpora però més com un discurs i que hi ha moltes incapacitats de fer això d'una coherència política i que todavía encara els moviments socials que es consideren progressistes o en un horitzó d'emancipació social no tenen en les seves agendes polítiques les demandes de l'antiracisme, que això també passa aquí, passa a Barcelona, passa a Catalunya, passa a l'Estat. I és una invitació a pensar el fet colonial com aquest fet constitutiu, aquest sistema capitalista racial, i que no canviarem les coses si no abordem això. Sí, ja només per acabar, estic totalment d'acord amb tot el que han dit les companyes i molt a la línia del que està dient la Maritza, que ho ha expressat tan bé. Clar que l'Europa fortalesa està en Israel, clar que l'Europa que ha convertit el mar Mediterrani en un dels cementiris més grans, clar que està amb l'estat d'Israel, i és en la línia del que estava dient l'Arnau i en la línia del que ens ha explicat meravellosament bé les companyes palestines abans. O sigui, el disseny de l'estat d'Israel, Palestina està sent la punta de llança i estan sent qui més ho està vivint, però aquest model Israel el vol exportar arreu del món i de fet ja ho està fent, i crec que és imprescindible que ens enduiem totes a casa que el que passa a Palestina no és quelcom llunyà, com explicava meravellosament bé la Maritza, només s'entén com a part d'aquest colonialisme, d'aquest racisme a nivell internacional i que el que Israel fa a Palestina no ens interessa a ningú. Al principi us parlava d'aquests productes tested in combat que Israel desenvolupa i vol dir que testa sobre el poble palestí. Això vol dir que prova a veure quina arma mata més ràpid, quina arma fereix més. I en podem veure exemples molt clars aquí a l'estat espanyol perquè ens ressoni més el programari espia Pegasus. Israel el va testar sobre el poble palestí i no cal que expliqui l'impacte que ha tingut això a Catalunya. O, per exemple, a les manifestacions a Via Laietana, on els Mossos van treure aquella tanqueta amb aigua putrefacta, que això no ho van arribar a fer servir aquí, però això de manera rutinària Israel la fa servir a Cisjordània. Per tant, hem de deixar de veure Palestina com aquell com llunyà, sinó com una lluita intrínseca que forma part del moviment antiracista, que forma part del moviment anticolonialista, que forma part del moviment feminista i per les dissidències queer. I és només quan ho veiem així que podem entendre que forma part d'una lluita internacional que ens afecta a totes.
També volia dir que crec que, perquè és una pregunta que fa mal, com és que no estem parant, que aconseguim parar el genocidi fa mal, crec que és una pregunta que és imprescindible que ens la fem, però que també nombrem el mal que fa, però tot això es dona en un context de moltíssima desmobilització. I crec que, de fet, el que està passant a Palestina, i una frase que es diu molt, que és que nosaltres no alliberem a Palestina, sinó que Palestina ens allibera a nosaltres. I ha estat aquí a l'estat espanyol, ho hem vist, un dels moviments que ha contribuït a que tornem a sortir al carrer. Quan estàvem, post-pandèmia, els moviments socials estàvem en moviments molt baixos, amb molt poca mobilització social. Llavors, vull acabar lligant amb el que deia l'Arnau i amb una notícia que ha sortit als diaris, que va sortir ahir, que és que Jaume Collboni s'està plantejant i vol portar a ple suspendre l'agermanament amb Tel Aviv. Crec que és imprescindible que digui que això és una cosa que ja vam guanyar, els moviments socials, l'any 2023, i una de les primeres mesures que va tornar a implementar Jaume Collboni al ser alcalde és reprendre aquest agermanament amb Tel Aviv. No s'havia intensificat el genocidi ja en aquell moment, però Israel portava dècades sent un estat d'apartheid, ocupant territori palestí i colonitzant terres palestines, i tot i així Jaume Collboni va creure que era bona idea. I en aquest text que porta Jaume Collboni proposa suspendre l'agermanament fins que hi hagi un alto al foc. I tornant-hi amb les demandes tan de mínims que deia l'Arnau que nosaltres tenim, anem a comparar com els estats occidentals han reaccionat amb la invasió de Rússia a Ucraïna amb com estan reaccionant ara davant del genocidi d'Israel sobre el poble palestí, per posar llum a com les nostres demandes són tan bàsiques, no estan ni tractant Israel com tractarien en Rússia. Hi ha 30.000 exemples com Eurovision, etc. Llavors, crec que totes ens hem d'endur la pregunta d'aquí uns anys, quan ens demanin què estàvem fent durant el genocidi contra el poble palestí, deixem que aquesta pregunta ens entri i que ens faci mobilitzar-nos, que ens faci realment ser conscients que Israel només pot cometre aquests crims gràcies a la complicitat i a la impunitat internacional. I com deia la Maritza, tenim exemples molt clars de com els diners on tenim el nostre banc, els vincles que tenen les nostres universitats, els vincles que tenen les nostres institucions, on comprem nosaltres. Tenim totes deures, tenim totes responsabilitats en posar fi a aquest genocidi i que realment les palestines puguin viure en dignitat i en llibertat a les seves terres, que és el mínim que es mereix tothom. Una cosa molt corteta, en aquesta crida d'intentar buscar totes les maneres possibles, creatives, insòlites, de solidaritzar-nos amb el poble palestí, us volia parlar d'aquesta campanya que es diu Sostenir la vida palestina ofici a ofici. Totes teniu la informació ahir. És una campanya que posa en l'accent aquesta força vital del poble palestí que tot i l'ocupació s'hi aixeca cada matí, saca sus paraditas, monta sus cooperatives, i com l'economia popular en resistència, perquè és veritat que tota l'ocupació ha impedit que hi hagi una forta economia en Palestina, és vital per la resistència del poble palestí. I nosaltres, des de COP57, hem volgut interpel·lar a tot l'àmbit financer per intentar desenvolupar una eina financera que doni suport a l'economia palestina en resistència. Doncs estem fent aquesta campanya i us convido a que li doneu un cop d'ull. Que l'economia palestina també és important en la resistència. O sigui, tot és important, però que no oblidem que allí hi ha gent que cada dia s'aixeca i que vol tirar endavant les seves pròpies iniciatives i que en aquest cas la injecció de diners i el crèdit juga un paper molt important i d'això va aquesta campanya. Bé, hem parlat moltíssim sobre Palestina i en seguiríem parlant molta estona més, però se'ns ha acabat el temps. Però el que hem de fer és no deixar de parlar de Palestina, com a mínim. Us vull agrair als quatre per haver vingut aquí per parlar-ne, però també per totes les accions que impulseu a nivell personal, implicades a les entitats i a les entitats que representeu. Moltes gràcies. Gràcies també als que heu vingut, als que esteu des de casa, i a la Fira Literal per organitzar aquest tipus de debat. Avui acabem aquí, però demà al matí continuem. Merci. Una calor, tia, suau.